No, tenim un bolo aquest divendres. No recordo on era. Sí que hauràs de parlar més fort per això, eh? Perquè si no se sentirà res. Toni! És que fa gràcia, o què? És que no vull dir res. A veure, pensa-m'ho bé, això. Bueno, pots dir sí o no, també. Home, sí, clar, però no... Hòstia. Toni, aquest divendres em sembla que toquem allà baix el... A mi me'n recordo com es diu, allò. A l'acústic de l'Ateneu, oi? Quarts de 12, em sembla, eh? Vull dir que anem fent el... una mica de set list. Sí, eh? No ho dic perquè et veig així... Ja em diràs quan puguem començar...